No has de patir. Destruir? Destruir. Doncs vinga. Terra! Vinga, vine! Veniu a mirar això. 5 milions. Volia saber si vols que li digui alguna cosa al teu fill abans de matar-lo. Ei, Ivan! Nano, com va això? Sal, que no veus que així és impossible interrogar-lo? Com vols que digui res si està mort el tio? Et penses que et pots presentar al centre i disparar a qui vulguis sense el meu permís? Has fet emprenyar unes persones molt importants amb qui faig negocis. Ara estàs en deute. Treu-lo. Ei, sireneta, et vull dir una cosa. Déu no és aquí, sents? Déu. Se n'ha anat de Detroit. L'únic Déu que hi ha aquí sóc jo. T'aconsello que em diguis què els hi ha passat als meus diners. M'ho hauràs de tornar a explicar. Els diners els té el Vincent. El mateix tio que et va disparar va matar el Piti i es va endur la pasta? I el penso trobar. Per disparar-li tu? Jo tinc un altre pla. Quan hi arribem, deixa'm parlar a mi. Què et passa, Vince? Sembla que hagis vist un puto fantasma. I els meus diners. No sé de què carai em parla. Última oportunitat. Tot el que tens en aquest món és gràcies a mi! Tot el que has arribat a ser és gràcies a mi! Sí, de debò.